Hola, nens i nenes. Avui mirarem si dins de la maleta hi ha algun conte que ens hagi preparat en Picarol. Oh! Avui explicarem el conte del doctor Submarí. Per escoltar el conte, fem allò de... Ens posem unes orelles d'elefant, uns ulls com taronges i la boca tancada amb clau i la clau a la butxaca. Ens anem posant dins el conte. El doctor Submarí. Com cada dia, el doctor Blub es va submergir dins l'oceà amb el seu submarí especial per buscar peixos i altres animalons que poguessin tenir problemes. Un dofí amb la cua molt encarcarada, una sordina que fa molt mal olor, una medusa mal d'esquena... El doctor Blub sap com tractar-los. Aviat va trobar el seu primer pacient. «Ep, cavallet de mar, vés amb compte!», va cridar el doctor mentre frenava el submarí. «Sóc el cavall de mar corredor», va renillar orgullós el cavallet de mar vermell. «Sóc el més ràpid de l'oceà». «Només que no hi veig gaire, doctor. Gairebé gens, per ser sincer». I quasi, el cavallet va xocar amb la bombolla del submarí del doctor Blub. El doctor Blub va premer un botó i, guaiteu, el seu submarí va tremolar. Es va sacsejar i va desplegar fent zum, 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 suaus. El doctor va veure de seguida què li passava i va dir: «Necessites ulleres, noi?». El cavall de mar corredor en va triar unes que no li caiguessin fàcilment del nas. No s'ho podia creure. S'hi veia tan i tan bé. «Moltes gràcies, doctor», va xisclar d'alegria. «És un plaer», va somriure el doctor. I es van endinsar a l'oceà. De cop i volta, una boca plena de dents afilades es va plantar davant del doctor Blub. «No tingui por, doctor, és que em fa tan mal les dents», va balbucejar un tauró. «Què dius, que et fan mal les dents?», va dir el doctor Blub, empassant saliva i recuperant-se de l'ensurt de veure el tauró. «Sí, em fa mal les dents i no puc mossegar». «Seu, sisplau, i obre la boca», va dir el doctor. De seguida va trobar la dent feta malbé i li va treure. Satisfet, el tauró va fer espetegar les seves dents enormes. «Renta-te-les bé», el va advertir. «Moltes gràcies», va dir el tauró tot ensenyant les dents amb un somriure. «És un plaer, company». De sobte es va fer completament fosc, com si fos negra nit. «Qui tenim per aquí?», va preguntar el doctor amistosament. «Sóc jo, doctor», remugà el pop. «Els braços em fan molt de mal. Estava jugant a tocar i parar amb una colla de peixets». El doctor els hi va fregar amb una pomada i li va posar 8 embenats. «Ja està, pop. D'aquí un parell de dies tornaràs a ser el de sempre». El pop va remenar els braços ben content. «Ja no em fa tan mal, doctor. Gràcies». «És un plaer», va dir el doctor Blub. El doctor Blub va arribar gairebé fins al fons de l'oceà. Entre les algues va veure la balena. «Hola, balena, com és que se sent trista?», li va preguntar amablement. La balena no va respondre. «Que et puc ajudar?», va insistir el doctor. «Ai», va sospirar la balena. «Deixa'm estar». «Pxxxt! Bum! Estira't», va dir el doctor, «i digue'm què et passa». «Tots els peixos són prims i àgils», es va lamentar, «i jo sóc massa grassa i vaig molt a poc, no sóc un peix de veritat». «Però, balena, tu ets la criatura més enorme i forta d'aquest oceà, tothom sap que ets un gran peix». «N'estàs segur, doctor? De debò?». Els ulls de la balena es van il·luminar i se'n van anar nedant sentint-se molt millor. El doctor Blub se la va mirar i va murmurar: «És un plaer».
Per en Blub havia estat un dia molt atrafegat. El doctor va fer anar la palanca per posar en marxa el submarí, però l'aparell no va veure ni una aleta. Va posar el motor a tota marxa, però tampoc es va moure. «Oh, estic atrapat!», va cridar. «Si us plau, ajudeu-me!». Amb les seves ulleres noves, al nas, el cavall de mar corredor ho havia vist tot des de ben lluny. «Vaig a buscar ajuda, doctor!», i va arrencar a córrer com un veritable cavall de curses. Al cap d'una estona, el cavall de mar va tornar amb el tauró. «Li puc donar un cop de mà, doctor?», va dir el tauró somrient, i amb una mossegada de la seva forta dentadura va alliberar el submarí de les algues. «Oh, no!», va cridar el cavall de mar corredor. «El motor!». Aleshores, hi va haver un gran espetec. El submarí del doctor Blub es va enfonsar ràpidament i es va donar un bon cop al fons de l'oceà. «Torno de seguida», va dir el cavall corredor, i va marxar a galop. Aquesta vegada, el cavallet va venir amb el pop. Sense pensar-s'ho dues vegades, va intentar arreglar el motor. Els seus 8 braços ja no li feien mal. «Engega el motor», va ordenar el pop, però el submarí no es va moure. «No em trobo bé», va murmurar el doctor. L'espetec l'havia destirotat. «L'hem d'aixecar de seguida», va dir el tauró. «Però com?». Abans que ningú pogués respondre, una cosa enorme va alçar el submarí. «Balena!», van cridar sorpresos el tauró, el cavall de mar i el pop. La balena va somriure orgullosa. Ella, i ningú més, era la criatura més gran i més forta de tot l'oceà, tal com havia dit el doctor. Quan va tornar a ser a la superfície, el doctor Blub va necessitar uns segons per recuperar-se. Va mirar els seus salvadors un per un i els va dir: «Gràcies, cavallet de mar, tauró, pop i balena. Sense vosaltres segurament m'hauria ofegat». Tots quatre van somriure i van cridar: «És un plaer, doctor!». Conte contat, conte explicat. Si no és mentida, serà veritat. I si ens ha agradat molt, aixequem les mans en l'aire, en l'aire, en l'aire, i les fem giravoltar. I si ens ha agradat així, així, cap al mig. I si no ens ha agradat, cap avall. A veure, mans amunt. «M'ha agradat molt!». «M'ha agradat així, així!». «O no m'ha agradat!». I ara ja anem sortint del conte.